Comença l'hora de la veritat. El nou projecte de la Unió Esportiva Valls amb Àlex González al capdavant arrenca aquest diumenge. A 4:45 de la tarda el Valls rebrà la visita del Sant Mauro, un equip que debuta a la Lliga Elite. No per això serà menys perillós. Els de l'Anoia porten 2 ascensos en 3 temporades i voldran aprofitar l'empenta. Tot i patir una renovació important i encara està en procés de construcció, els vallencs estan preparats. Un equip que té molt clar doncs, els conceptes, el que fan i el que proposen al terreny de joc, i bé, nosaltres també. Tenim les idees molt clares, sabem molt bé com hem d'afrontar el partit, i bé, ens trobarem un rival difícil, correós, no?, que ens posarà problemes per circular, que és agressiu, però jo crec que hi, en aquest camp amb la nostra gent doncs, hem de fer un partit doncs, fortíssim. Estrenar-se com a local sempre ajuda. Les últimes temporades del Vilà s'han escapat pocs punts. Aquesta, el tècnic també vol que sigui així. Hi ha una energia molt positiva respecte a tot el que estem fent i bé, amb la motivació de saber que si guanyem doncs, són els 3 primers punts de la temporada, que ho podem fer, estem preparats, hem treballat bé tota la pretemporada i tot i que hi ha un rival doncs, complicat, evidentment, que ha pujat de categoria i ve molt fort, aquí a casa hem de ser invencibles i, bueno, i tot comença per aquest diumenge. El davanter Hixam, que estava a prova, no formarà part de la plantilla vallenca. Sí que ho farà el migcampista Marc Tardiu, cedit pel Reus. Cada dissabte, a 4:00 de la tarda, TAC12 oferirà el partit de la jornada de la Lliga Elite en directe.